T'has preguntat mai per què no vas aconseguir aquella feina per la qual eres perfecte? O per què van rebutjar la teva sol·licitud de préstec, malgrat tenir un bon historial creditici? Doncs bé, et sorprendrà saber que aquestes decisions no les van prendre humans, sinó quelcom anomenat armes de destrucció matemàtica, o ADM. Són models matemàtics complexos que analitzen grans quantitats de dades sobre nosaltres i prenen decisions que poden afectar molt les nostres vides. Les ADM s'utilitzen a tot arreu, des de determinar la teva puntuació de crèdit fins a decidir quins anuncis veus en línia. Aquests models poden perpetuar biaixos i desigualtats que ja existeixen, creant un cercle viciós difícil de trencar. I el pitjor, les persones més afectades per aquestes ADM són sovint les que ja són vulnerables, els pobres i les minories, que no tenen recursos per desafiar aquestes decisions automatitzades. Però no et desanimis. Hi ha maneres de lluitar contra aquestes armes matemàtiques. El primer pas és la conscienciació. Entenent com funcionen les ADM i on s'utilitzen, podem començar a qüestionar les seves decisions i exigir transparència. Hem d'impulsar lleis que obliguin les empreses a explicar com els seus algoritmes prenen decisions. I hem d'educar-nos i educar els altres sobre els perills de la presa de decisions algorítmiques sense control. Com a individus, també podem actuar. Podem ser més curosos amb les dades que compartim a internet i com podrien ser utilitzades. Podem donar suport a organitzacions que defensen la justícia i la transparència algorítmica. I potser el més important, podem mantenir el factor humà en els processos de presa de decisions, especialment per a les decisions importants de la vida. Junts podem lluitar contra aquestes armes matemàtiques i assegurar-nos que la tecnologia serveixi a tothom per igual.